Impulsar les activitats al medi natural i fer d'aquests espais una àrea viva, preservant l'entorn natural, és l'objectiu del projecte Natur, que es desenvolupa de manera transfronterera entre les comarques del Berguedà i Cerdanya, a Catalunya, i l'Ariège, a França. El projecte és finalista a la convocatòria de finançament del programa interregional entre Andorra, Espanya i França, un pla de cooperació internacional per fomentar el desenvolupament sostenible del territori fronterer dels tres països, és a dir, l'àrea pirinenca. El programa ha obert enguany la seva segona convocatòria fins al 2020 per un valor al voltant dels 72 milions d'euros. Els projectes candidats a obtenir finançament a través d'aquest programa han de promoure la implementació de polítiques de desenvolupament econòmic sostenible per minimitzar l'impacte ambiental en una zona d'alt valor ecològic com és la serralada pirinenca del Cap de Creus al Golf de Biscaia. El projecte Natur, que lidera l'Agència de Desenvolupament del Berguedà a la comarca, ha superat tots els requeriments per acollir-se a aquest pla, que busca reformar l'oferta turística a les diferents àrees. Es preveu experimentar nous models d'activitats turístiques respectuoses amb l'entorn, estructurar les empreses del sector i enfortir la competitivitat de l'àrea Ariège-Cerdanya-Berguedà, enfront d'altres regions semblants a Europa. A més del projecte Natur, opten al finançament del programa internacional 21 projectes de cooperació transfronterera. A finals de novembre es coneixeran els projectes beneficiaris de la subvenció europea, que en la seva primera convocatòria del 2014 al 2017 van suposar una injecció de 71,2 milions d'euros.